Si el sol fue jornaler, no matinaría tan. Si el marqués hagués de batre, ya nos habría mort de fam. Yo no canto per la veu, ni a l'alba ni al nou día. Canto per un amic meu, que per mi ha perdut la vida. Que per mi ha perdut la vida. Contracte firmat de les terres. De contracte firmat. No n'hi ha cap. Pues deixa, el Pinyol Vell. I jo ho tenia fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare. No, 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 no ho digues, això, papa, eh? Que por! Que por, pare! Pare!